Aquí, que hi ha de ser una aplicació per les pulsacions, hi és? A veure, primer de tot és el telèfon que t'ho faci, perquè una cosa, hi ha aplicacions que et fan les pulsacions, però si el telèfon no té l'eina per fer-ho, el detector de pulsacions no és fiable. I com ho haig de fer-ho per saber que tinc l'eina? Això és el telèfon, o sigui, depèn del telèfon. Hi ha telèfons que ja ve incorporat. Si tu mires les característiques del telèfon, ja et sortirà. Aquest telèfon, per exemple, quin és? Un Oppo. Seria mirar el model Oppo i amb el model i veure les característiques que té. Això ho puc mirar aquí dintre. Des d'aquí o des de Google, tu vas a Google, per exemple, i poses model, marca i model. Aquest Samsung té l'aplicació que és Samsung Health, que és o surt un cor o... Sí, és que n'he vist un, sí. Jo ara aquí clico, que ja és l'aplicació de Samsung, i aquí dintre ja et diu ritme cardíac, mesurar. Quan jo poso aquí, ja em diu col·loqui el dit al sensor. Veus, ara veureu que es posa vermell. Veieu que es posa vermell? Sí. Clar, jo poso ara aquí el dit i ara està llegint les pulsacions. Clar, aquí amb les pulsacions que està llegint ara, detecta les pulsacions, detecta l'oxigen en sang, el nivell d'estrès i totes aquestes coses. El nivell d'estrès? Sí. Ara que t'ho pot nivellar. La veritat és que encerta bastant, però ja tothom, els metges ja t'ho diuen, a veure, això és una eina que està bé, però tampoc ens tornem bojos. Avui, per la ràdio precisament, m'has fet pensar quan ho has dit, ha sortit una anècdota que deien que van a un senyor a urgències que tenia un rellotge d'aquests que llegeixen les pulsacions i que li deia que no tenia pols. I clar, ha anat allà a urgències i la recepta que li han fet li han dit, porti el rellotge a arreglar perquè no li funciona. Perquè és evident que el cor a vostè li funciona. Perquè si no ja no hauria arribat a urgències. No només amb els telèfons, sinó amb els rellotges. Perquè abans sí que es feia amb els telèfons, el que és el ritme cardíac i tot això, però ja amb els rellotges ho pots fer. Perquè des del mòbil tu pots veure la quantitat, jo dic un dia parlarem d'això perquè dona per molt, però la quantitat de coses que pots arribar a veure és espectacular, o sigui, et diu com dorms, si tens apnees al son, el tema, el nivell d'oxigen, si tens arrítmies al cor, també t'ho pot detectar. Tots ho diuen, són molt crítics en el sentit de dir-te qualsevol cosa, ves al metge. O sigui, això no és un metge, això et pot ajudar però no és un metge. És una orientació. També ajuda molt en el cas de caigudes. Això sí que va molt bé, perquè si tot cau, si et passa alguna cosa, el telèfon, el rellotge en aquest cas, et dona un avís i et diu si estàs bé, para l'alarma. Si el rellotge detecta que tu no estàs bé, envia automàticament una senyal d'auxili amb la teva ubicació i fa trucades a les persones que tu hagis designat. Llavors et poden trobar.